Bona tarda a tothom. Els agraeixo la seva presència en aquesta compareixença de darrera hora. Vull agrair la presència de l'alcaldessa de Barcelona, del vicepresident i dels consellers que han participat en aquesta reunió del gabinet de crisi que he convocat per compartir les darreres informacions del que ha passat a Barcelona aquesta tarda i que ens ha deixat consternats a tots nosaltres i també a bona part del món de bé. Consternats com a Europa, com tot el món, sabem que totes les persones de bé, de totes les civilitzacions, religions i condició social, estan avui al costat de les víctimes i estan al nostre costat en aquest acte violent que s'ha produït als carrers de la nostra ciutat, de la nostra capital. Londres, Brussel·les, París i altres ciutats europees han patit la mateixa experiència. Avui li ha tocat a Barcelona, en un acte que ha deixat més de 90 víctimes, de les quals una dotzena de persones mortes, amb un balanç provisional, 80 que continuen ingressades, 15 d'elles han estat molt greu, i per tant estem parlant d'un acte de dimensions molt greus i que volem condemnar enèrgicament. La democràcia i els valors intrínsecs que en són, de la llibertat i la igualtat, estan sempre per damunt de la violència terrorista. Entre tots, entre totes les institucions, entre tota la ciutadania, doblegarem, sens dubte, aquells que intenten confrontar civilitzacions amb l'ús de la violència. Catalunya ha estat, és i serà terra de pau i terra de benvinguda. I no deixarem que una minoria acabi amb la nostra manera de ser que ha estat forjada al llarg dels segles. Els catalans hem estat, som i serem gent de pau i gent d'acollida. Vull destacar molt especialment la tasca de la Policia de Catalunya, el cos de Mossos d'Esquadra, que està al front de tota l'operativa policial, agrair també la col·laboració i suport rebut per part de la Guàrdia Urbana i també dels cossos i forces de seguretat de l'Estat. Aquí no hi ha hagut cap divisió ni cap disputa que valgui. Vull agrair també el suport de les policies europees i internacionals, donant molt explícita a la Guàrdia Urbana de l'Ajuntament de Barcelona, i els serveis i sistemes d'emergència i de salut de la Generalitat, de totes les institucions. Vull agrair també la solidaritat dels ciutadans de Barcelona amb les víctimes, tal com s'està demostrant ara mateix, acollint a qui cal i col·lapsant també les donacions de sang en els nostres centres hospitalaris per si fessin faltes. Un agraïment immens a la solidaritat de tanta gent de dintre de Catalunya, també de fora de Catalunya, presidents de comunitats autònomes, responsables, líders polítics internacionals que en aquestes hores ens han fet arribar el seu suport i el seu escalf. Però començant, sobretot, l'agraïment a les persones del nostre país, especialment les persones de Barcelona, que han demostrat una vegada més el seu compromís amb la solidaritat. També voldria dir-los que el Departament d'Interior i el seu conseller Joaquim Forn aniran actualitzant tota la informació disponible amb periodicitat estable per anar donant la informació d'aquest acte i també de la línia d'investigació que s'ha obert, que, com saben, és una línia d'investigació que ja ha produït dues detencions i que continua oberta, i en la qual tenim dipositades les esperances i el suport també a la nostra policia perquè pugui completar la seva feina, que tots esperem que acabi bé. També demanaria a tothom que s'assenyís a les informacions formals, rigoroses, contrastades, de font oficial, que en aquestes hores són imprescindibles per mantenir aquesta consigna de prudència i de serenor que la ciutadania espera també de tot el país. Gràcies a tothom, doncs, per les múltiples mostres de suport i de condol que estem rebent. Catalunya, com sempre, estarà a l'alçada de les circumstàncies. En la lluita per la defensa de la democràcia i els valors de la pau i de la llibertat, sempre ens hi trobaran, i tinguin per segur que la democràcia doblegarà el terrorisme i la barbària, es produeixi allà on es produeixi. Abans ens hem solidaritzat, com he dit, amb ciutats europees que han patit per la mateixa experiència. Avui seran aquestes ciutats també que se solidaritzaran amb tots nosaltres. Passo la paraula a l'alcaldessa de Barcelona.
Bé, moltes gràcies, president, i gràcies a tothom per ser aquí en aquesta ràpida reacció que hi ha hagut de tothom. Com a alcaldessa de la ciutat, doncs vull dir en nom personal i en nom, crec, de la ciutat de Barcelona, primer, el més sentit condol als familiars, a les amistats de les víctimes, dels ferits, que són desenes, com molt bé sabeu, el condol i tot el suport de totes les administracions. Com s'ha dit, també agrair als serveis professionals, a Mossos d'Esquadra, als serveis d'emergències, a tots els professionals que s'han bolcat des del primer moment. La coordinació ha funcionat molt bé i ha permès donar una ràpida resposta, que ara mateix també segueix a peu de carrer. Doncs a tots els serveis de la Generalitat, als serveis municipals, gràcies a aquests professionals i a aquesta ràpida resposta. Donar també les gràcies a l'allau de solidaritat que hem començat a rebre des del minut zero. Des del minut zero, centenars d'ajuntaments de Catalunya, de l'Estat, d'Europa, per totes les comunicacions possibles han fet arribar la seva solidaritat amb la ciutat de Barcelona i s'han posat a disposició. També molts altres líders polítics, representants d'altres administracions. A tothom, en nom de la ciutat de Barcelona, no només els vull donar les gràcies per aquesta mostra de solidaritat, sinó dir-los que és molt útil la seva solidaritat, que no ens sentim avui impotents, que la solidaritat que ràpidament s'ha mobilitzat a tot arreu ens fa sentir fortes, ens fa sentir que som una ciutat molt forta en la seva diversitat i en els seus valors. I voldria insistir en que Barcelona ha estat sempre, i és a dia d'avui, una ciutat de pau, una ciutat de diàleg, una ciutat de democràcia, una ciutat valenta, una ciutat oberta al món, una ciutat molt orgullosa de la seva diversitat i de ser una ciutat cosmopolita, i ho seguirà sent. Els covards que avui han intentat sembrar el terror, l'odi i la por no se'n sortiran, com mostra ja l'allau de reaccions que s'estan produint. Vull agrair a la ciutadania la seva ràpida resposta també a les xarxes, en el seu rebuig, en el seu condol i acompanyament dels familiars de les víctimes, però també en l'afirmació d'aquests valors que ens caracteritzen i que avui reafirmem més que mai. I també, en aquest sentit, avui hem acordat que demà farem una primera mostra de rebuig, un primer minut de silenci amb totes les administracions i també amb la ciutadania en el lloc dels fets, a la mateixa plaça Catalunya. Convoquem un minut de silenci per mostrar que efectivament no tenim por, que estem units contra la barbàrie, en defensa de la pau i de la democràcia més que mai. Per tant, demà serem a peu de carrer a les 12 del migdia en aquest minut de silenci, que sabem també que es farà a molts altres ajuntaments, i insisteixo, ho agraïm moltíssim perquè ens farà sentir molt acompanyats i acompanyades. I després d'aquest minut de silenci, més endavant, doncs, evidentment farem altres actes de rebuig d'aquest atemptat terrible, però demà ens sembla molt important sortir al carrer i sortir junts per dir que no tenim por. Gràcies.